L'11 d'abril de 1993, un jove valencià de només 18 anys era assassinat d'una punyalada a Montanejos, al País Valencià. Es deia Guillem Agulló. Aquesta no és només la història d'un assassinat, és la història d'un dels símbols més importants de la memòria democràtica dels Països Catalans. Durant anys es va intentar fer creure que només havia sigut una baralla entre joves, però els fets expliquen una altra cosa. Guillem era un jove de Burjassot, compromès amb la defensa de la llengua catalana, del País Valencià, dels Països Catalans, dels drets humans i de la lluita contra el racisme i el feixisme. Militava a Maulets, participava en moviments antifeixistes i era conegut pel seu compromís social. Aquella nit, de l'11 d'abril de 1993, un grup de joves vinculats a l'extrema dreta els va localitzar. Els va increpar amb crits de Sieg Heil i Viva Espanya, i un dels agressors li va clavar una punyalada directa al cor. Mentre Guillem s'estava dessagnant a terra, el grup agressor va abandonar el lloc cantant el cara al sol. Durant el judici, només un dels acusats, Pedro Cuevas, va ser condemnat. La resta va ser absolt. La condemna va ser de 14 anys per homicidi, però en va complir aproximadament 4 només, menys dels que porta Pablo Hasél per rapejar veritats. Anys més tard, el mateix Cuevas ha tornat a aparèixer en cercles neonazis. Per a la família, nombrosos historiadors i entitats dels drets humans, el cas es va convertir en un exemple de com la violència política de l'extrema dreta podia ser despolititzada tant judicialment com mediàticament. Per això, 30 anys després, Guillem Agulló continua sent una figura imprescindible de la memòria dels Països Catalans. No només representa el record d'una víctima, representa el record del que passa quan l'odi polític es normalitza. Representa la necessitat de preservar la memòria perquè aquests crims no caiguin en l'oblit. I representa també totes aquelles persones que van defensar la llengua, el país i la llibertat davant la violència feixista. Per això existeixen iniciatives com la del casal independentista l'Anònima, al barri del Clot de Barcelona. Des de fa anys impulsen que el carrer dedicat al coronel Sant Feliu passi a anomenar-se carrer de Guillem Agulló. I val la pena preguntar-se qui era aquest coronel Sant Feliu. Era un militar espanyol del segle XIX vinculat a les campanyes colonials de l'exèrcit espanyol. És una figura que simbolitza una tradició militar i colonial que molts veïns consideren aliena als valors que avui vol representar el barri. Per això, els promotors de la campanya defensen que aquest espai públic hauria d'honrar, en canvi, una persona que representa la defensa dels drets humans, l'antiracisme i la memòria democràtica. La proposta ha recollit milers de firmes, ha estat debatuda institucionalment i ha rebut el suport de diferents entitats i organitzacions. Malgrat això, el canvi continua sense materialitzar-se. Els impulsors de la campanya denuncien que el bloqueig polític, especialment la manca de suport del PSC en diferents parts del procés, ha impedit que la iniciativa prosperi. La pregunta al capdavall és ben senzilla. Quins noms decideix recordar la ciutat i quins noms prefereix deixar l'oblit? Perquè les ciutats no només es defineixen pels carrers que tenen, també pels noms que decideixen recordar. Què en penses? Barcelona hauria de dedicar un carrer a Guillem Agulló? Digue'm-ho als comentaris i comparteix per donar suport a aquesta iniciativa. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó.